darrere de cop, sense que s'esperi, just quan entri per la porta, o millor encara, abans que posi un peu a casa. Perquè si li dono temps per pensar, em pot. És que em pot. Comença a treure arguments i a marejar la perdiu i jo acabo dubtant de tot i al final li dic que sí, li dic que sí. Tu has guanyat alguna discussió amb la teva parella? Ho parlem després del concert. Què? Ho parlem després del concert. Ah, sí, perdó, sí. Està molt bé. Dic que m'agrada molt el piano i amb el piano, molt bé. Si fos un combat de boxa, només la guanyaria per cau. Tot passa pel primer atac. Per què i com li dic a la primera frase? Ha de ser una cosa clara, concreta, directa, precisa. I si de contraataca, que ho farà? Es pot sortir per dos o tres llocs, saps? Perquè em coneix i sap com fer-me mal. Però jo també la conec i m'he preparat uns arguments per desmuntar-li qualsevol cosa que em pugui dir. David, jo no sóc un expert en relacions humanes, però si alguna cosa apareix de les meves ex, és... Perdona. És que mai guanyaràs una discussió amb elles. Mai. David, són elles les que es cullen. Si els hi hauríem de donar les gràcies, cada vegada que entri per la porta, dóna-li les gràcies. Gràcies? De res. Per això som els amics. Que xino japonès. Corea. Del nord o del sud? Tio, David, no ho sé, això no és important. Collons, doncs informa't. Hem de portar-nos llocs. Informa't. Es diu Songwo. Llavors del sud.